Església de Santa Maria. La cúpula blava i estilitzat campanar de Santa Maria són dues icones en el paisatge alcoià, distingibles des de nombrosos punts de la ciutat. Aquest temple, dedicat a la devoció mariana, va ser reconstruït pràcticament en la seva totalitat quan va acabar la Guerra Civil, ja que va ser demolit pedra a pedra i amb els seus carreus es va construir la piscina municipal. L'església, per les seues dimensions, és actualment el temple que serveix d'escenari per als ritus i cultes solemnes de les festes patronals. Custodia en la seva capella de la Comunió una taula gòtica que representa la Mare de Déu de Gràcia, que s'atribueix al mestre Jacomart. La volta decorada sobre l'altar major és obra de Ramon Castanyer. Curiosament, la visió que tenim de l'església de Santa Maria des de la Bandeja és justament la contrària a l'entrada principal, que es troba a la placeta del Fossar. Amb el pas del temps, el creixement del nucli urbà va deixar la seva part posterior mirant cap a l'actual centre de la ciutat.